El tema d'aquest any que hem treballat a la nostra escola ha estat Leonardo da Vinci en commemoració al seu 500 aniversari de la seva mort i a més a la taula periòdica. Llavors és un projecte que es fa a nivell escolar, o sigui tota l'escola està implicada i diguem-ne que els nens que nosaltres tenim a la secundària, els nens més grans, són els que participen o fan un joc que després apliquen als nens més petits, als nens de primària i fins i tot d'una escola convidada de fora. Doncs els de tercer ens vam dividir A i B per les classes normals i l'A va preparar, em sembla que van ser 4 o 5 jocs i els del B igual. El primer bloc d'activitats, pel que fa a treballar els personatges, els grans científics de la història, va consistir en una gincama on hi havia diverses proves. Ramon Margalef, Marie Curie, Hamilton i Turing, i de tots ells van preparar una activitat en què els alumnes aprenguessin què es feia. En el cas de Marie Curie es va fer una activitat a través de joc amb bales en què s'havia de descobrir alguns dels elements de la taula periòdica que emeten radioactivitat a través d'un joc més o menys divertit. Los átomos de la tabla periódica. ¿Y aquí qué tenéis que hacer? Aquí pues los participantes del grupo que viene a jugar pues tienen que ir rellenando información sobre cada científico. Jo estava a l'activitat d'Hipàtia d'Alexandria i que consistia en unes equacions d'unes cares i et donava el resultat i tu havies d'esbrinar quin era el valor de cada cara. I al final de tot no et posava cap. La idea va començar també l'any passat, quan dins del currículum ordinari vam treballar la taula periòdica a través de la gamificació. I l'alumnat de segon d'ESO va fer una introducció al tema jugant. Aquests jocs han anat increixent d'any en any, vam començar amb 2, ara en tenim ja 7 o 8 i aquesta va ser l'ocasió per posar-los tots damunt de la taula. Teníem des d'un twister de taula periòdica a un dòmino passant per un bingo. Tots ells amb taula periòdica amb la intenció de que l'alumnat aprengués d'una forma molt més dinàmica la relació sobretot que hi ha entre els elements i el seu símbol. Els de segon, com que ja havien estudiat tota la taula periòdica, va ser més fàcil, però els de primer, al no haver estudiat tota la taula periòdica, només vam poder fer una part, però bueno, jo crec que tant els de primer com els de segon van aprendre molt en aquelles activitats. Cada activitat durava uns 15 minuts, però com que era bastant llarga, doncs als nens se'ls havia d'ajudar molt perquè mai arribaven a temps i només els de segon de l'ESO, que potser sabien més coses, aquells sí que acabaven a temps, però per exemple els de primer i sisè els hi costava una mica. La idea de tots aquests jocs sempre va ser que l'alumnat pogués aprendre la relació sobretot que hi ha entre el símbol i el nom de l'element. Doncs vam començar unes 2 setmanes abans i primer havíem de fer uns càstings. Crec que treballar alguns temes d'interès per la ciència i pedagògicament en tots els àmbits, de manera més gamificada, a través del joc, proporciona 2 tipus d'objectius que no cobriríem en cap altra manera. La primera és que hi ha una part del coneixement que arriba d'una forma molt més dinàmica i que per tant té molta més significació per l'alumnat. I la segona i molt important és que l'alumnat de més edat pren un protagonisme especial al ser ell qui dinamitza. Va venir una altra escola d'aquí de Rubí, però van venir els de sisè de primària i a l'activitat els hi va costar una mica perquè com que l'activitat tenia potències i arrels quadrades, doncs les professores ens van dir que just la setmana que ve començaven aquest tema i llavors doncs alguns nens sabien però els hi costava bastant. De tot aquest projecte ha estat molt positiva perquè tant els alumnes, el nostre alumnat, com nosaltres com a mestres i professors de tot el Departament de Ciència i tota l'escola, doncs ho hem gaudit molt bé. També hem rebut felicitacions de l'escola convidada on els nens han vist que també s'han implicat molt i que per tant han après molt de tot el projecte aquest. Sí, és molt guai. Sí, la repetiria si
no m'importa, la veritat.